Encontrámonos ahora mismo con Raymond Raffuls, no sé si lo dije bien. Correcte. Concejal del SCUP. Coméntanos un poco la experiencia de la charla que entamó Concello Abierto, en la que falasteis vosotros. ¿Cómo fue esa experiencia? ¿Qué entrugues te sorprendieron más? ¿Qué comentasteis un poco? Bé, vull dir, primer de tot, gràcies per donar-nos l'oportunitat de parlar a la vostra televisió. Nosaltres hem estat explicant l'experiència de la candidatura d'Unitat Popular, que és un moviment polític i social existent a Catalunya i al conjunt dels països catalans, i hem vingut aquí a Astúries a contrastar experiències i també a nodrir-nos mútuament d'aquelles coses que puguin ser positives per reforçar els nostres moviments polítics i socials. Vam estar ahir a Oviedo, avui hem estat aquí a Xixón, i bé, unes xerrades molt interessants a les quals hem pogut compartir, diguem-ne, visions polítiques i intentar millorar la nostra pràctica política diària. ¿Qué os pareció el Concello Abierto? No sé si lo conocíais, la formación política. Bé, sí, coneixíem de l'existència del Concello Abierto. Jo personalment coneixia poc la realitat asturiana, però sí que he vist, diguem-ne, he pogut percebre més moviment del que m'esperava, sobretot a nivell cultural, que segurament falta que cristal·litzi amb una opció política aquí a Astúries. Crec que el sobiranisme d'esquerres pot anar guanyant terreny aquí a Astúries, com al conjunt de nacions de l'estat espanyol, i bé, a poc fent feina i sobretot sempre tenint present que s'ha de fer molta feina al carrer i també a les institucions, es podrà aconseguir els drets nacionals i els drets socials que són pel qual lluitem diàriament. Hoy estamos en un acto festivo, como puedes ver, el concierto por la oficialidad, ya es la 26 edición, pero también lleva un acto vindicativo. Vosotros vais por delante con nosotros en el tema de la lengua, no la tenemos reconocida. ¿Cómo veis desde Cataluña la situación de la lengua, de la no oficialidad de la lengua asturiana? Bé, primer de tot dir que el català és la llengua dels països catalans i és la principal, diguem-ne, el principal element, és la columna vertebral de la cultura catalana, a partir de la qual s'estructura tota la nostra manera de ser i existir al món. Per tant, la llengua té una importància primordial en qualsevol nació, en qualsevol cultura, i per tant creiem que també vosaltres aquí a Astúries heu d'aconseguir lluitar i batallar per aquesta oficialitat de la llengua, perquè és des d'aquesta manera, és l'única manera d'oficialitat a partir de la qual una cultura es construeix, una cultura es desenvolupa i una cultura pot existir amb normalitat. Perquè l'asturià ha sigut, com el català en moltes èpoques, el català gràcies a molta lluita i a moltes batalles i a molts anys, hem aconseguit normalitzar-los, sobretot a les escoles. Això és la feina més important. A les escoles a Catalunya hi ha una gran majoria social i una gran unanimitat en el conjunt de les forces polítiques, també, fins i tot el Partit Popular, a favor de la normalització lingüística, és a dir, i a favor de la immersió lingüística, que és a les escoles, les classes siguin íntegrament en català, perquè la llengua minoritzada i amb més dificultats és el català i no el castellà, i per tant és la llengua que necessita ser defensada. I per tant, això genera una societat bilingüe en la qual el català també pot parlar de tu a tu amb el castellà, i avui en dia el català és una realitat social molt important. I per això insistim en l'oficialitat també de l'asturià i sobretot que sigui oficial, però no només això, sinó que sobretot que estigui a les escoles, perquè és la garantia del futur de qualsevol cultura i de qualsevol societat. Imagino que vos comentarían que nosotros aquí, aparte de tener un sistema deficitario en cuanto al asturiano, no tenemos la especialidad de la lengua asturiana en las escoles. Correcte, vull dir, és el que et comentava, és importantíssim tenir no només, diguem-ne, a nivell d'universitat, filologia catalana, en el vostre cas filologia asturiana, etc., sinó que és molt important per tal de desenvolupar-nos com a cultura normalitzada, que la nostra llengua la puguem ensenyar als fills i les filles, als petits, a grans, tota la nostra societat, diguem-ne, també l'asturiana, i per això el paper primordial el juguen les escoles, i les escoles, per tant, la llengua ha de ser una cosa totalment normalitzada i no minoritzada, com en aquest cas, que és escandalós que una llengua i un patrimoni cultural, perquè en el fons és això, en el fons hi ha una idea, una concepció de les coses, de que la riquesa
O sigui, la visió que té l'estat espanyol i la comunitat, en aquest cas, la comunitat autònoma d'Astúries, té la concepció que la diversitat no és una riquesa, i això és el que volem combatre. La diversitat és una riquesa, el fet de que existeixin llengües diferents és una riquesa, és un patrimoni que no podem abandonar, i per tant us animem totalment a continuar amb la lluita per l'oficialitat i sobretot ficant el focus a l'educació, perquè és la llavor que permet després aflorar tota una cultura que no volem que es perdi. Y una entrega obligada, agradeciendo la presencia que tenemos hoy aquí tuya, y la opinión que tenéis desde els SCUPs de la consulta soberanista dels Països Catalans. Bé, Catalunya ara mateix té una situació... Ens trobem en ple procés d'alliberament nacional, després de molts anys, molts segles, diguem-ne, de lluita, des de fa 300 anys que portem, diguem-ne, batallant per les nostres drets i llibertats que vam perdre arrel d'una guerra, que vam perdre la guerra de successió el 1714, i nosaltres el que hem anat fent és construint una majoria social que avui dia ja existeix, és una majoria social a favor no només de la independència, que evidentment hi és, sinó encara hi ha una majoria social més gran a favor de que el poble sigui qui prengui la paraula, perquè això és l'arrel de la democràcia, això és el que entenem que és l'arrel de la democràcia, que és que el poble pugui decidir lliurement el seu futur, una cosa tan simple i tan difícil alhora al segle XXI, que és que la gent pugui decidir el seu futur. I això, a Catalunya, hi ha una majoria social molt àmplia a favor de fer aquesta consulta, que té un horitzó concret, que és el 9 de novembre, i veurem si, malgrat totes les dificultats que tindrem legals, polítiques, mediàtiques, etc., econòmiques de l'estat espanyol, a veure si la voluntat del govern, perquè malauradament ens agradi o no, és el govern i concretament el president del govern, l'Artur Mas, qui ha de signar la convocatòria del referèndum. Nosaltres, el poble, estem a darrere de tot això, no és que estiguem amb el president, sinó que el president està amb el poble, que és diferent, perquè portem una lluita persistent amb el temps. O sigui, Convergència i Unió no ha esdevingut independentista perquè sí, sinó perquè hi ha hagut una majoria social que ha avançat i ha crescut a favor de postures independentistes i a favor de postures autodeterministes. Per tant, la classe política en aquest cas ha fet cas o ha seguit tot un procés que és d'impuls i de pressió popular constant. Esperem, doncs, que malgrat totes les dificultats que puguin venir, aconseguim, emparant-nos amb la legalitat internacional, poder fer aquesta consulta i una cosa tan fàcil i tan difícil que és que el poble opini sobre un tema estructural en aquest cas, però qualsevol tema de la vida hauria de ser hagut de posar a consulta i per tant intentarem que així sigui i intentarem, òbviament, guanyar la independència i així ho defensarem a tot arreu, intentarem convèncer a totes aquelles persones que no siguin convençudes. Pues muchas gracias por la vuestra presencia y sobre todo por vuestro sofitu. Bueno, moltes gràcies a vosaltres i molts ànims amb la vostra lluita persistent a favor de la llengua. Gràcies.